Tribunal ha assenyalat dia i hora el judici del cas Nóos. Serà dia 11 de gener a les 9:30 del matí, el primer dilluns després de Reis. Finalment, el rei Felip no haurà de declarar com a testimoni. Ho ha rebutjat el tribunal per imperatiu legal. El tribunal tampoc admet les testificals dels reis Joan Carles i Sofia, però sí que hauran de compareixer els exalts caps de la Casa Reial, Fernando Almansa i Alberto Aza. La infanta Cristina s'assegurà al banc dels acusats, juntament amb Iñaki Urdangarín, Jaume Matas i 15 persones més. El tribunal estarà presidit pel magistrat Juan Pedro Illanes, que avui hem vist celebrant judicis a Eivissa. En la interlocutòria feta pública avui, ja cita totes les parts a les instal·lacions del polígon de Sant Rossinyol de Palma, on se celebrarà el judici. I anem ràpidament en directe al polígon de Sant Rossinyol. Margalida Riera, bon dia. El judici del cas Nóos té tal magnitud que l'audiència s'ha quedat petita. Bon dia, així és. La sala primera de l'audiència no té capacitat suficient i per això el judici del cas Nóos es farà aquí, a l'Escola Balear d'Administracions Públiques del polígon Sant Rossinyol, que és un espai cedit. Aquí, però, ja s'hi han celebrat altres macrojudicis, com per exemple el judici del cas Kabul, un cas per narcotràfic en què hi havia una cinquantena de persones acusades. En aquest cas, en el cas Nóos, no és tant per la quantitat d'acusats, que és alta, com per l'expectació mediàtica. L'audiència vol garantir la publicitat del judici i també la seguretat al màxim. El judici, com deies, començarà l'11 de gener, se sap que comença l'11 de gener a les 9:30, però encara no se sap quantes sessions tindrà. Per això, les parts estan citades aquí, en aquest edifici, el pròxim dia 23 d'octubre, per veure quantes sessions s'han d'assenyalar. Se sap que seran moltes perquè hi ha 363 testimonis i 21 pèrits que han de declarar. Per tant, parlem d'un judici de Nóos de mesos. El rei Felip no acudirà finalment a declarar com a testimoni en el cas Nóos. Ho havia demanat l'advocat de Diego Torres, però el tribunal que jutjarà el cas l'ha rebutjat. Ho fa per imperatiu legal. Segons l'article 411 de la Llei d'Enjudiciament Criminal, el rei està exempt de l'obligació de declarar com a testimoni. La llista de testimonis que hauran de comparèixer serà, però, ben llarga. Només l'advocat de Torres n'havia demanat prop de 700. Finalment, però, seran 363 els que s'han admès. Entre aquests no estaran ni el rei Joan Carles ni la infanta Elena, però sí gent de la seva màxima confiança, com l'assessor legal del rei José Manuel Romero, el comte de Fontau, i el secretari de les infantes Carlos García Revenga. També haurà de tornar a Mallorca l'exvicepresident del govern, Rodrigo Rato, a qui veren recentment de vacances a l'illa. Aquesta vegada, però, ho farà per declarar com a testimoni. Entre el llistat de polítics que compareixeran hi ha Alberto Ruiz Gallardón, Esteban González Pons, Francisco Camps, Rita Barberà, Ana Botella i Marina Geli. Aquests són alguns dels noms que figuren en la interlocutòria dictada avui, on s'especifiquen les proves acceptades pel tribunal. En total, 91 pàgines signades per la magistrada Samantha Romero, que arriben després d'analitzar al detall els milers de documents que conformen el cas. Un cas tan voluminós que per moure'l va ser necessari un camí.